Que Nosaltres vam començar al març del 2013 i vam començar com un grup de, de teixidores que volíem, fer, mm, volíem decorar el magnoli que al final vam decorar la, a la Rambla. El volíem decorar amb, amb teixit urbà, volíem fer un grafiti teixit. I en acabar, doncs, com que ens van quedar amb ganes de fer més coses, doncs vam dir de, de proposar, van proposar de fer aquest arbre, la, la xicranda d'aquí, que és molt gran, que és una, aquell era un arbre molt petit i aquest és molt gran. Les llanes, com que no tenim pressupost, doncs són donades de botigues, de, que, que són botigues de llanes que, que tenen estors que no fan servir, o bé també llanes que nosaltres teníem a casa, que, o de coneguts, i també hem hagut de comprar nosaltres, del nostre, de la nostra butxaca, hem comprat, hem comprat alguna d'Ariana per donar-li més color. És posar de relleu zones de la ciutat i posar-les maques, com elles diuen. El maco fa vida, també. I jo crec que és un moviment que, a més, les persones s'ho passen molt bé fent-lo, són persones grans, algunes no tant, però sobretot que és aquest element de vincle, de solidaritat, de cuidar la ciutat, que jo crec que són valors molt importants.